La carta. Aquesta és la capital de Suïssa, Berna. Davant vostre teniu el riu Aare. El riu corre cap al nord, desembocant el Rin a la frontera d'Alemanya. Adéu, fins demà. Demà! Adéu! Escolta, Flon! Hola, segueix caminant. Perdó, no me n'havia adonat. El meu germà fa molt bé la vertical. Tu saps fer-la tota sola, Flon? Fer la vertical? Esclar, per què no? Ell fins i tot camina fent la vertical. Això és fàcil per a mi. Ai, ja ens veurem! Fer la vertical? Molt bé. Ara! Ho he aconseguit! No veig res! Oh, Déu meu! Sempre sóc així. M'entusiasmo massa amb una cosa i em passo de mida. Jo sóc la Flon Robinson, un xicotot. Jo sóc filla d'un metge prestigiós de la família Robinson de Berna. Aquí és casa meva, la casa dels Robinson. Permeteu-me que us presenti la meva família. Primer el pare. El pare és, sens dubte, un metge molt notable i hàbil, si em permeteu de dir-ho. Senyora, a mi em sembla que vostè no té cap mal. Però, doctor, de vegades tinc uns dolors molt forts al pit. El meu cor batega tan fort que gairebé em fa caure. Això no és pas cap malaltia, és un excés de pes, senyora. Però, doctor, abans jo em sentia molt orgullosa de la meva silueta. El seu problema és massa menjar i massa pes per manca d'exercici. El seu cor suporta un excés de pes. Recepti'm algunes medicines per ajudar-me a perdre pes. Per això no hi ha remei. L'únic que vostè ha de fer és no menjar tant i fer exercici. Gràcies, doctor. El pare treballa aquí 5 dies a la setmana. Un altre dia va al centre i treballa en una clínica substituint un altre doctor. Els pacients que venen a aquesta clínica són tots de famílies pobres. El pare hi fa una feina voluntària, sense cobrar-ne ni 5. Oi, que simpàtic el meu pare? Ara ja esteu bé. Demà podreu tornar a la feina. Gràcies, doctor. Vostè ens ha salvat a la meva família i a mi del suïcidi. Ara coneixereu a la meva mare. La mare es diu Anna. És una senyora bonica i gentil, però té un inconvenient. És tímida i espantadissa. És un gos, veieu? Encara que vingui d'una família de pagesos, la mare té por d'un ratolí. Aquesta és la nostra minyona Maria. Som bones amigues. Aquest nen és el meu germà petit. Té 3 anys i quasi bé no parla. És molt entremaliat i plora molt. Veieu? Ja està plorant una altra vegada. I ara el meu germà gran Franz, que té 15 anys i estudia a l'institut. Maco, però força tímid. No li agraden els esports, però li encanta la música. Ulala! S'ha pres la llibertat d'afaitar-se amb la màquina del pare! I això és tot sobre la meva família. Una vida tranquil·la i sense problemes. Un dia, però, va arribar una carta que va trasbalsar la nostra tranquil·litat. Senyoreta,
mi, senyor? Sí? Què vol? Vostè canta molt bé. Vol dir? Sí, fins i tot magistralment. Suposo que deu haver tingut molts bons professors. No he anat mai a classe. He après de cantar només escoltant a la Maria. Qui és la Maria? És la nostra minyona. En sap molt de cantar. És extraordinari que canti així sense que ningú n'hi hagi ensenyat. Si estudiés, podria ser una gran cantant d'òpera. Qui és vostè? Soc Gerard, soc un músic molt important a Europa. Composo partitures i dirigeixo orquestres. Un compositor? Senyor Gerard. Jo sóc la Flon Robinson. Oh, diu que canto bé i és un músic de De debò. què fa el vostre pare, gentil senyoreta? És metge. Oh, és metge. Que seríeu tan amable a representar-me'l. Sí, senyor, serà un plaer. Senyor Gerard, aquí té el meu pare. Soc Robinson, Molt de gust, doctor. la meva esposa. Encantat, senyora. És vostè molt formosa. Molt de gust. El meu fill Franz. Molt de gust. Un jove molt brillant. Franz, el senyor Gerard és un compositor molt conegut. Ja ho veig. No tant, però deixi'm dir una cosa. La seva filla té molt sentit musical. De debò? Sí, una preciosa veu natural. Vostès estan de sort amb uns fills com aquests. Sí, ho pot ben dir. Oh, no, Flon! I el pare, on és? Ell és a coberta per comprovar com està tot. Som al matí ja? Sí, suposo que sí. Has dormit bé? Sí, mare, he dormit molt bé. Encara dorm. Jack, va, aixeca't. Deixa el nen que dormi. Anna! Sí? Anna! Franz! Franz! Franz no estarà... No, solament està inconscient. Busco una tovallola. Sí, estimat. Oh, Franz, on era Ernst? Estava estirat sobre la coberta a prop del capdavall. Segurament les onades altes el varen portar fins aquí. Una corda el lligava al pal trencat. Gràcies al pal, ell va sobreviure, ben segur. Tothom intentava allunyar-se del vaixell i solament ha tornat Franz. Ja ho veig. Franz, has tornat amb nosaltres. Franz! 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 No us preocupeu, es posarà bé. Confieu en mi que sóc metge. Ell està solament massa esgotat i inconscient. Oh, es mou! Ha tornat a moure's! Oh, sí, sí que està viu! Sí que ho està! Oh, Franz, el meu estimat. Estigui ben calent i deixeu-lo descansar. Ja tornarà en si d'aquí una estona. Deixem-lo i anem tots a coberta. Va, vinga. Vols moure't d'una vegada? Empeny des del darrere, Franz. Sí, pare. Som-hi! Estira! Vine aquí, vine. No ho veus? Tu tens la sort de poder pujar en aquesta barca. Tu, els galls i les gallines sou els únics que vindreu amb nosaltres. Va, vine, puja. Molt bé, ets un bon xicot. Ho fas molt bé, Flon. Ets una bona nena. No puc ser com tu, però potser podria ser veterinari. Flor, com ets? Molt bé, ara he de cercar una cosa molt important. Franz, vine amb mi. Sí, pare. Oh, jo també he oblidat una cosa. Flor! Veniu! Déu
Déu meu, però si porto una escopeta. Porta-la amb tu, mare. De tota manera hem d'agafar l'equipatge. Oh, tens raó, Franz. Lliga l'arma a qualsevol lloc perquè no se t'escapi amb el corrent. Sí, pare. Franz, què passa? Franz! Franz, què t'ha passat? Li he disparat, li he disparat. Però a qui has disparat? No ho sé pas. Hi havia dos ulls brillants. Anava a atacar el Nostrasa. Oh, allí, allí. Què passa? Anem-ho a veure. Oh, sembla que sigui un os. No, ben segur. És un petit i poc conegut animal. Quina mena d'animal? Em sembla que és un animal manyac que viu a la zona sud del Pacífic. Sí, però... No et dono la culpa, jo també hauria fet el mateix. Hauria disparat si l'hagués vist sortint de la fosca. Aquest animal és femella. Deu tenir un petit perquè té les mamelles grosses. Oh, Déu meu, pobre animaló. Serà millor no ensenyar-lo ni a Flon ni a Jack. Tens, Anna? Què passa? Mireu aquí. Un gat? Un gat? És el cadell. És molt estrany. Oh, el cadell de la... El puc tocar? Clar que sí. Oh, és molt bonic. Que divertit. Oh, és molt simpàtic. No és preciós? Et trobaré amics nous, ja ho veuràs. No! És meu! No! És meu! Prou de baralles! Pobre animal, deixeu-lo estar. Vosaltres dos no preferiu pensar en un nom i deixar de discutir-vos? Primer hem d'anomenar-lo d'alguna manera. Per què no li posem un nom francès? Li quedaria molt bé, no us sembla? Quin dia és avui? Em fa l'efecte que és dimecres. Com es diu dimecres en francès? Mercredi. Aleshores ja sé el seu nom. Es dirà Mercre. És mercredi, Flor. Això no importa, Mercre.